Ara per fi tu. Ara agafa tot el que has après i decideix quina forma hi vols donar. En què busques especialitzar-te? Qui vols ser? O millor, quina part de tu et ve de gust descobrir? En què t'interessa aprofundir? Indagar? Conèixer-te de veritat? On vols anar a parar? Qui ho sap? Ningú no ho pot endevinar. És temps de parar i provar. Sense límits. D'avançar fins a trobar aquell lloc on et sents còmode. Aquell lloc tan tu que et fa sentir lliure. Desplegar les ales de la teva creativitat. Posar l'enginy a treballar. I no pateixis, que posarem els mitjans per fer-te créixer. Per fer-te volar. Un article no s'escriu sense parar-se a investigar. Una fotografia no es dispara sense quedar-se a observar. L'excel·lència vol el seu temps. Envolta't del millor. L'última tecnologia i les persones que mai dubtaran a apostar per tu. Ves a aquell espai que et permet viure de veritat, que dona ales a les teves idees per jugar, que et deixa per fi connectar amb tu mateix. Dona't aquest temps. Donem-nos aquest temps. Canvia el teu present. Crea el teu futur.